Evangeli segons Lluc, capítol 10, versets del 13 al 24. Ai de tu, Corazín! Ai de tu, Betsaida! Si a Tir i a Sidó s'haguessin fet els miracles realitzats entre vosaltres, què em faria de temps que haurien expressat la seva conversió vestits de sac i asseguts a la cendra? Sí, Tir i Sidó tindran un tracte molt més benèvol que vosaltres en el judici. I tu, Cafarnaum, oi que t'has estarrufat fins al cel? Fins a l'Hades, el reialme dels morts? Davallaràs. El qui us escolta, m'escolta. I us menysprea, em menysprea. I el qui em menysprea, menysprea el qui m'ha enviat. Van tornar els 72 tot contents dient: Senyor, fins els dimonis se'n someten quan els manem en el teu nom. Però Jesús els digué: veia Satanàs caient del cel com un llampec. Mireu, us he donat el poder de trepitjar serps i escorpins i contra tota potència de l'enemic, i no hi haurà res que us faci mal. No us alegreu tanmateix pel fet que els esperits se us sotmeten. Alegreu-vos més aviat perquè els vostres noms figuren inscrits al cel. En aquell mateix moment, Jesús exultà de joia sota l'acció de l'Esperit Sant i digué: reconec i proclamo, Pare, Senyor del cel i de la terra, que has amagat aquests misteris als qui es creuen savis i intel·ligents, i els has revelat als més petits. Molt bé, Pare, perquè així ho has disposat en el teu amor. El Pare ho ha posat tot a les meves mans i ningú no coneix qui és el Fill sinó el Pare. I ningú no coneix qui és el Pare sinó el Fill i aquell a qui el Fill li vulgui revelar. Llavors, girant-se cap als seus deixebles, els deia en particular: sortosos els ulls que poden veure això que veieu. Sí, us ho asseguro que molts profetes i reis desitjaven veure això que vosaltres veieu i no ho van poder veure, i sentir això que sentiu i no ho van poder sentir.